Bé, mireu, ara us explicaré com funciona el Zoom, que ens dona més possibilitats que el Google Meet, amb la versió de fer sessions online i l'accessibilitat per a més persones. En primer lloc, amb el tema dels subtítols, com a tot arreu, l'icona són dues lletres, CC, cliquem aquí i veiem que hi ha una possibilitat més ampla d'escollir l'idioma en què volem que el que estem dient sigui traduït. També podem fer servir un intèrpret de signes, un intèrpret de llengües, en què ens ho pot, sabent el seu correu electrònic, demanar que es visualitzi al mateix moment que nosaltres estem parlant. Tenim el xat, tenim el nombre de participacions i el que dèiem, la càmera oculta. Ara veieu aquí la senyera. Si obro la càmera em veureu a mi, i en el fons m'he posat una flor de colors que també podeu triar el fons que us plagui més. I aquí tenim la manera que vulgueu en què s'escolti el vostre, el micro o amb auriculars. Ara hem obert el micro, fins ara estàvem parlant amb auriculars. Per tant, anem a activar els subtítols, posem en català. En català no hi és, per tant, ho farà en espanyol. Una altra opció que tenim també és poder treballar amb sales, amb grups. Aquí podem triar el nombre de sales i assignar automàticament les persones que tenim al grup es reparteixin, o bé les podem assignar manualment o deixem que els participants escollin la seva sala lliurement. Les reaccions, els suports, tenim les apps. En les diferents apps veurem que podem treballar, ara quan es carregui ho veureu, simultàniament en la reunió. Hi ha diferents apps. Tenim la pissarra, en la qual podem escriure, i també el compartir els documents, que és aquí compartir pantalles. Podem compartir la pissarra, dades del telèfon, documents que tinguem en el Drive, apps, etc. D'acord? I per sortir aquí, el xat, que podem escriure, fer preguntes. També tenim l'opció d'aixecar la mà, suports, i aquí podem escriure notes i com tenim més accions que podem fer directament a través del Meet. Pot ser directe amb el Facebook, amb el Workplace from Meta, amb el YouTube, amb el Twitch o amb l'Streaming Service. Com veieu, hi ha diferències de possibilitats entre el Meet i el Zoom, però el que fa referència amb el tema de la subtitulació, el català continua no sent present. Però sí que ens facilita que puguem afegir un intèrpret en el qual ho pugui fer amb les diferents llengües que nosaltres demanem. I per acabar la sessió, òbviament, clicarem el botó vermell i posem final de la reunió i ja ens surt aquest. Espero que hagueu entès el que us he explicat.